perquè el professor Amat va ser professor meu i és l'home que té un pensament electrònic més ràpid, més concret i més imaginatiu que he vist mai. Sabia dibuixar amb components a qualsevol diguem, moviment d'un autòmata finit. I això era, per als alumnes, era com una fascinació. Alguns no ho vam seguir per aquell camí, però segurament va generar moltes vocacions per la seva la seva intel·ligència pràctica, etc etc. M'hi sumo fervorosament a la, a la felicitació. Bé, molt ràpidament, eh, tinc aquí una ponència de discurs que s'anomena la Geoinformació Catalunya, perspectiva històrica, situació i reflexions. Ho 42 minuts perquè no els vull aixafar la segona part del Barça que juga ara, però eh, com a mínim eh, la primera sí que els aixafaré si volen seguir, si no, pues ja en parlarem. A veure... En primer lloc, voldria agrair sincerament als membres del ple de l'Institut que en la prop passada sessió del 15 de desembre va acordar anomenar-me membre numerari de la secció de Ciència i Tecnologia. També voldria dir-los que aquesta distinció és personal, però permeti'm que l'entengui com corporativa per la tasca que durant més d'un terç de segle ha dut a terme un aferrissat equip científic-tècnic a l'Institut Cartogràfic i Geològic de Catalunya, treballant en les diverses disciplines de les ciències de la mesura de la Terra que en són pròpies. La informació geogràfica és part consustancial de les infraestructures nacionals. Això s'ha fet patent històricament amb el conegut lema la cartografia, la geoinformació, és la infraestructura de la infraestructura. Aquesta afirmació s'ha comprovat a Catalunya amb el fet que sempre hi ha hagut un període en un període de capacitat d'acció l'autogovern de cada època, on s'han creat uns ens responsables i productors de la geoinformació del país aquest fet històric en els àmbits de la geodèsia, la geologia, la cartografia, la geofísica, les ciències i tecnologies connexes, s'han produït tant amb la Mancomunitat de Catalunya com amb la Generalitat Republicana com amb la Generalitat actual. Sent aquesta, aquest fet una realitat històrica, ben documentada i coneguda, voldria en el dia d'avui proposar-vos 10 qüestions sobre la història recent, des del segle XVIII al XXI i tractaré de formular respostes sense ànim de que siguin definitives tot relacionant els fets amb la geoinformació que el país ha pogut disposar en cada moment històric cal avançar que la nostra història traumàtica com tothom coneix no ens ha permet desenvolupar el desenvolupament tecnològic que han tingut els països formats en l'època de la formació dels estats moderns però també pot advertir-se adver una tossuda i constant creença en les virtuts de la modernitat sempre orientades al coneixement geogràfic per part dels científics i tècnics del país. plantejar nos qüestions sobre la nostra història geogràfica ens permet reflexionar per planificar un futur millor. Primera qüestió. Tot seguit de l'ocupació borbònica de Catalunya, després de la supressió de les universitats, es crea l'Acadèmia de Matemàtiques de Barcelona 1720-1803. Com a, com a Acadèmia per la Formació d'Enginyers Militars, fet essencialment contradictori. L'any 1717, després de la rota de Catalunya a la Gran Successió, es varen tancar vuit universitats catalanes en funcionament fins a la data. Com a contrapès, es crea la, a Cervera la Reial i Pontificia Universitat que funcionava fins a 1837. Aquest fet, si bé inicialment volia ser un intent de renovació universitària, en un panorama generalment força desolador, va acabar caient en un clar conservadurisme i una militància antimoderna, en la qual la universitat refusava les idees de Newton i les malignes i els malignes principis de l'enciclopedisme francès, en contraposició al coneixement científic i humanista que desaparegui. Com a contrapunt, el 1720 s'inicia la seva activitat l'Acadèmia de Matemàtiques, de la que ja tenim constància documental de la funció docent el 1724. Aquí poden veure un llibre d'aquesta acadèmia. Aquests fets contradictoris, la supressió de la universitat i la creació de l'Acadèmia de Matemàtiques, permeten preguntar-se per què l'administració civil i la militar tenien aquest comportament simètric? Cal dir que hi havia un antecedent quan el 1575 es crea una escola d'artilleria a les Darsanes de Barcelona. Pel que fa a l'Acadèmia de Matemàtiques, no sols hi havia disciplina sobre fortificació, artilleria, atac i defensa, estratègia i tàctica, sinó també astronomia, cartes geogràfiques, mecànica, cinemàtica, hidràulica, arquitectura, materials, construcció i disciplines lligades al disseny i al dibuix. En definitiva, una autèntica escola d'enginyers. De fet, estava en línia en les escoles franceses de l'Ecole Nacional de Pons et Jossers de 1743 o l'Ecole Royal de Genie de Messia de 1749, que la Revolució Francesa en faria el paradigma de l'ensenyament superior, en contraposició a les universitats o a les acadèmies reials franceses, com l'Acadèmia Française de 1676, la de Sciences de 1666 o les angleses. <coughs> citant l'exministre de Defensa José Bono Martínez en la presentació d'un llibre commemoratiu dels 300 aniversari de l'Acadèmia, a l'any 2005, deia A la Barcelona de mitjans del segle XVIII floria el centre d'ensenyament més avançat d'Espanya, mentre que amb una universitat com la Salmantina regentava la càtedra de matemàtiques l'escriptor, astròleg i endevinaire Diego Torres Villarroel, a les aules de l'acadèmia, un jove cadet de 15 anys estudiava el cànon trigonomètric i els elements d'Euclides. En els 83 anys de funcionament, amb interrupcions, es formaren també enginyers civils, concretament 5 membres per cada promoció. Eren unes promocions de 20 alumnes. Civils i militars projectaren i construïren infraestructures militars, hospitals, esglésies, ponts, ports, regadius, etcètera. La resposta a la qüestió presentada pot orientar-se en el sentit d'ésser la conseqüència de la il·lustració militar a Espanya, com osmosi de la presència exterior europea dels exèrcits espanyols i la tradició de coneixement rebut. Hi ha consens acadèmic en el fet de considerar l'Acadèmia de Matemàtiques la institució científica i tècnica amb més nivell que s'impartia coneixement que impartia coneixement a Espanya al segle XVIII juntament amb l'Acadèmia de Guàrdies Marines, l'Acadèmia de l'Hidrogràfica Actual, a Cádiz. Segona qüestió. Primer mapa imprès de Catalunya fet per un català 1720, Josep Aparici. La hisenda sempre sobre Catalunya. Josep Aparici i Fins fou ajudant tresorer de Catalunya, després geògraf del rei, conseller quart de la ciutat de Barcelona, tal com figura la seva làpida i segons consta en el seu testament. Ell mateix sintetitza la seva vida, primer administrativa com el funcionari del servei de Carles II, de 1688 a 1705, és un, un dels que va entrar a Barcelona amb les tropes borbòniques a l'11 de setembre de 1714. Des d'un punt de vista austriacista, Aparici és un català preil·lustrat, col·laboracionista de l'invasor francès. En 1702, la Diputació li encarrega la recaptació de 200 lliures que Catalunya havia de pagar anualment al rei Felip IV d'Aragó, cinquè de Castella. Ell aprofità aquest manament que l'obligava a recórrer tot el país per, a més d'executar-lo, exercir -lo com a geògraf del rei i descriure tots els territoris per un passar. Cal dir que la seva professionalitat era bastament reconeguda i n'és una mostra que al 1706 les Corts Catalanes li encarregaren quelcom semblant per al rei i el xiduc Carles III a l'Aragó. Cal esmentar que com a geògraf fou enmès a l'Acadèmia dels Desconfiats on presentà diversos treballs conservats a la Biblioteca de Catalunya, els quals han estat estudiats per Ramon de los Moner, Montserrat Galera i Jesús Borgueño. Com a geògraf il·lustrat, té un honor d'Eisser, eh, l'autor del primer mapa imprès de Catalunya fet per un català. Fou clarament l'objectiu de la seva vida. I no només s'aconseguir veure el publicat en una primera edició, al 1720, del qual se'n conserven tres exemplars, sinó que també se'n va fer una segona edició a l'any 1769, corregida, augmentada i editada per als seus hereus, amb petits canvis respecte a l'edició de 1720, a, de fet, 49, gairebé 50 anys després. És un mapa d'una gran grandària, de 118 per 134 centímetres, amb una escala gràfica en llengües espanyoles que traduï una escala mètrica equivalent, és aproximadament un 1.230.000. Políticament, en termes de la divisió administrativa, el mapa recull puntualment la mutilació de Catalunya produïda pel Tractat dels Pirineus de 1659. Ho plasma en la desaparició de les vegaries de Perpinyà i de Vilafranca de Conflent. També manté la divisió administrativa tradicional a Catalunya en 15 vegaries i 9 sots vegaries, atent d'altres poders i les seves divisions territorials primer la Borbònica o Espanyola, amb 12 corregiments, i el districte de la Vall d'Aran, i també a la divisió eclesiàstica amb 8 bisbats i diversos rectorats. Té una hidrografia magnífica, poderosa i ben determinada, incluent-hi llacs, zones humides i aiguamolls que molts d'ells han desaparegut avui dia i, són, i aquest mapa n'és un testimoni, que són fruit del seu coneixement territorial. Aparici si fou un geògraf de camp, coneixedor del territori, segurament per la seva funció de recaptador, recaptador reial, que dibuixa i classifica els perfils dels pobles i de les ciutats amb exactitud i claretat, incluent-hi els ponts més importants. Les vies de comunicació són ben definides i explicita la interconnexió de les ciutats i les viles més destacades. Coneix el territori, no deixa espai sense representar, amb una classificació sorprenentment precisa, pel que fa a la toponímia, aquesta és catalana, atesa, atesos, la nacionalitat de l'autor i el seu coneixement del territori. Castellanitza molt poc i genera un corpus toponomàstic molt valuós, clar, ben gravat, llegible i amb estètica cartogràfica austera i moderna respecte d'altres autors anteriors o contemporanis, com ara de Brient, Sansón, Darnius i d'altres. Cal sotsratllar així mateix que l'altimetria és feble, té poca cura reflectir el relleu, <coughs> sembla un viatger més interessat en les poblacions, en les ciutats i llurs interconnexions va per feina, cercant la descripció més propera al fet comercial i, per tant, s'interessa per al cadastre, l'agricultura, el comerç, etc., tal com s'evidencia en les seves descripcions de Catalunya. Com a bon mercader va cercar i l'aconseguir un ajut reial per la publicació del mapa. És una obra capdal no sols per la personalitat de l'autor, ans per la qualitat de l'obra, que no tan sols va ser una fita catalana, sinó que va induir a altres cartògrafs europeus, va ser múltiples vegades copiat a representar Catalunya d'una manera més fidedigna. En la seva descripció, manuscrita, conclou com si fos un Josep Fuxer contradictori. Quan me haya partido deste de mundo para el no pienso volver acá. Quedan-me dos deseos de que sea esta provincia lo que puede ser. Críptic i desafiant el poder establert, ell que el servia amb gran eficàcia. Per fi, el país es mesura ell mateix via la hisenda com a motor geogràfic. Tercera qüestió. Quin efecte va tenir a Barcelona i a Catalunya la mètrica d'origen francès? La primera geodèsia a Catalunya és feta per la il·lustració francesa, ja que quedava inclosa en el territori per on es mesurà el meridià d'Unquerque-Barcelona 1792-98 la infraestructura geodèsica francesa d'una mètrica a Catalunya mitjançant la mesura del meridià d'Unquerque a Barcelona. El 1790, la Convenció Nacional Francesa, a proposta de Talleran i aconsellat per Condorcet, ordenar l'establiment d'un sistema d'unitats que tingués una universalitat i superés la babelització existent a França i al món. Es crea un sistema d'unitat de longitud basada en l'oscil·lació d'un pèndol determinat en un segon. Un cop comprovat que aquesta oscil·lació no era útil perquè variava en funció del lloc de la superfície terrestre, el 1793 la mateixa convenció escull es, es com a mesura la 10.000èxima 10 part del quadrant del marida terrestre, longitud ja aproximadament mesurada per Eratòstenes el 205 abans de Crist. La Convenció Nacional va votar l'establiment legal d'aquesta unitat de mesura universal anomenada metre l'agost de 1795. Per a la seva definició calia dur a terme la mesura precisa d'un marí terrestre i s'establir que seria el que passa per Dunkerque i Barcelona. Per dur-ho a terme es numeren dos equips de treball dirigits pels científics de l'AMBRE, que va fer Dunkerque-Castres, i Meixang, per fer Castres-Barcelona. De l'AMBRE enllestia els treballs en dos anys i Meixang en cinc, ateses les dificultats de tot tipus que va haver d'afrontar i que Moreu-Rei descriu detalladament en un llibre l'any 1956. El càlcul final no sols va produir la famosa barra del platí aprovada per el cònsol Bonapart el 10 de desembre de 1799, fet d'importància universal, sinó que a la vegada deixà a Catalunya una poligonal geodèsica de més de 30 vèrtexs monumentats i calculats, que foren la primera infraestructura mètrica del país. La introducció de l'observació i càlcul de la triangulació geodèsica va ser la modernitat mètrica que la Revolució Francesa ens va legar. La situació geogràfica sud que determinava el càlcul del meridià fou molt positiva pel Principat. En un moment de baixa producció cartogràfica i sense coneixement geodèsic què aquest projecte fou determinant, ja que els científics catalans tingueren una molt apreciable osmosi tècnica que transcendí la pròpia època de realització del projecte. En resposta a la pregunta, només caldria fixar-se la posterior tasca del militar Coelho i els seus mapes de Catalunya, província de Barcelona 1862, província de Girona 1851, província de Tarragona 1858, Lleida no se va arribar a publicar. Que tingueren millor qualitat que la resta de l'Estat per fet de tenir en compte aquestes mesures fetes per als francesos. També hi ha el cas d'Agustí Canelles, que acompanya Meixenc i que, el, que, de fet, es podria dir que és el primer jo d'estat català i que el 1808 s'incorpora a l'exèrcit espanyol. Canelles dissenyà un mapa de la plana de Vic amb un dels primers recolzaments geodèsics realitzats a Espanya. L'estela de Meixen arribà fins a Cerdà i els seus treballs topogràfics urbans base de la seva teoria de la urbanització. Quarta pregunta, quarta qüestió, quarta reflexió. L'ocupació de caire absolutista significa un avenç? La primera cobertura sistemàtica de Catalunya, eh, es produeix en ocasió de, eh, de l'aparició la, de dels 100.000 fills de Sant Lluís i el buró topogràfic de Barcelona entre 1825 i 1828. El 7 d'abril de 1823 entre Espanya Espanya un exèrcit francès anomenat els 100.000 fills de Sant Lluís en representació de la Santa Aliança, Àustria, Rússia, Prússia i França, com a resposta a la petició d'ajut que feu Ferran Seté al Congrés de Verona. Per tal que fos restaurat com a monarca absolut, prenguera en Madrid, acabaran amb el govern liberal i alliberaran Car Ferran Seté a Cádiz, que incomplia la seva paraula i restaurar l'absolutisme. Ja al febrer de 1823, el depó de la guerra francès havia creat el Servi Topogràfic de l'Expedició de l'Espanya que publicà un mapa detallat d'Espanya. L'any, no, dos anys després, 1825, es creà el Buró Topogràfic de Barcelona, que inicià un període d'intensa activitat cartogràfica militar francesa. Es treballà en un primer sentit produint mapes a escala 1.000 i 10.000 de totes les places estratègiques i que molt probablement són els primers mapes en corbes de nivell de Catalunya coneguts. En segon lloc, es realitzaren mapes detallats a escala 1.000 de la vialitat del Principat i probablement també era la primera vegada que es realitzava un aixecament sistemàtic a gran escala de les vies principals de comunicació. L'evidència d'un treball ràpid, opiós i modern del Buró, generarà la seva prohibició per part del govern espanyol, davant del temor a la codícia francesa sobre Catalunya. El record de la pèrdua de les comarques del nord del Pirineu pel Tractat dels Pirineus 1659 era encara molt viu. En resposta a la pregunta, es pot afirmar que aquestes mesures fetes pels francesos, aquest primer aixecament realment cartogràfic de l'època, no va significar cap avenç local i sols tingueren utilitat per l'exèrcit invasor quan pot certificar-se consultant el Serviç Històric de l'Armè de Terre a París. Cinquena qüestió. Existeix un àmbit molt important de coneixement de la geologia a la Universitat Catalana amb facultats, enginyeries, instituts de recerca i serveis públics en un país on els recursos metalogenètics no són abundants, la indústria passada reduïda i la governamental petita en termes històrics. El retard notable de la industrialització fins al segle XIX endarrereix la necessitat d'impulsar el coneixement miner del carbó i el ferro i, per tant, endarrereix l'interès geològic per la industrialització. Aquest endarreriment, però, no impedeix el desenvolupament d'un gran interès social que acaba generant una tradició de coneixement geològic molt superior a la demanda industrial existent. Si a Anglaterra, a finals del XVIII, es publicaven els primers mapes geològics i a França ja comptaven, comptàvem amb amb un esquema geològic complet el des del 1820, més per interès científic i industrial també cal a dir, a Catalunya des del segle XVIII fou un tema d'observació forana per part de botànics, militars, enginyers i viatgers, com Doules, Lavant, Porret i d'altres, que descriuen inicialment la geologia catalana. La geologia cartogràfica catalana va lligada a l'explotació minera impulsada no pels particulats sinó per l'Estat. El 1855 es publica per part de l'Estat el mapa geològic i miner de Sant Joan de les Abadeses, escala 50.000, i el 56, 1856, l'acadèmica Alexandre Bessian publica el primer mapa geològic de Barcelona i Rodalies a escala 1.180.000. En dos casos eren mapes precursors, però sense una base topogràfica sòlida. Amb nombrosos estudiosos catalans, Bolós, Llobet i Batllucera i d'altres, que clamaven a les institucions i a les acadèmies per iniciar el camí cartogeològic, la no existència d'institucions pròpies i la desatenció de les estatals va produir que fins l'aparició de Lluís Maria Vidal, eh, Maureta, Tosi Codina, etc., sota encàrrec de la Comissió del mapa geològic d'Espanya creada el 1870, no es publiqués la primera sèrie amb cobertura de les províncies catalanes. Barcelona el 81, 1881, Girona 1886, Tarragona 1889 i posteriorment Lleida. En paral·lel, la Diputació de Barcelona, sensibilitzada per el problema de la filoxera i cercant crear un mapa agronòmic futur, va encomanar el canonge Jaume Almera i el litògraf Eduard Brossa el mapa geològic i topogràfic de la província de Barcelona. Després d'un primer full d'escala 1.100.000, publicat el 1888, s'inicià una sèrie a escala 1.40.000, de la qual se'n publicaran cinc fulls. Aquesta sèrie, amb rigor geològic, no tenia una base mètrica solvent perquè no n'existia no cap i només es disposava dels mapes provincials a escala 1.200.000 publicats per Coelho, que, tot i ser rigorosos, eren molt pobres altimètricament. Cal dir eh, que en aquells anys França ja havia completat el mapa topogràfic 1.80.000 dels Cassini la famosa família de cartògrafs Casini, i el 1889 fou completat el mapa d'estat major a escala 50.000. La Mancomunitat de Catalunya reflexiona i decideix fer una sèrie cartogràfica del país, però no pot seguir la sèrie provincial U 40.000, per, per ambiciós que era el projecte, i decideix passar un mapa de síntesi geològica i topogràfica a escala 100.000 amb la visió de cobrir tot el territori. Almera havia passat a Faura la direcció dels treballs l'any 1914 i Faura fou confirmat com a director del servei del mapa geològic. Aquesta ambició fou de curta durada, 1922-24, dos anys, amb sis fulls publicats, tres en curs i sis en preparació. L'any 1924, el cop militar i la liquidació de la mancomunitat frenar en sec la visió geològica institucional del país. Al marge de les sèries oficials, també diversos autors publicant en fulls sols, com Chevalier, Jacob, Dardeu, Bosevin, Deloni, Smith, Mitch, normalment autors estrangers, on es comprova l'interès naturalista existent. L'estat espanyol inicial, l'any 1927, el mapa geològico d'Espanya escala 1.50.000, 1.130 fulls, dels quals 86 corresponen a Catalunya entre 1928 i 1970 es produïren un total de 39 fulls a Catalunya, de 84, molts d'ells de la costa i fronteres, o sigui, de poc territori. L'any 1970 s'inicià el Pla Nacional de Mineria, amb ajuts del Banc Mundial, i amb ell s'inicià una nova sèrie anomenada Mapa Geològico Nacional, Magna, finalitzada recentment però encara en fase d'edició inacabada. La pregunta segurament té com a resposta que l'interès naturalista refugiat en les acadèmies, societats d'amics del país, l'excursionisme català, els organismes religiosos, etc., molt arrelats al país, sempre van desitjar aprofundir en el coneixement geològic, potser com a font de compromís i d'autoafirmació. Sisena qüestió la modernitat en el raonament, terri en el raonament territorial, Sardà i les seves activitats cartogràfiques, les, superades, les mancances superades pel geni i l'esforç eficient. Com va poder superar-les? L'oportunitat històrica de la mesura del meridià i del buró topogràfic de Barcelona no va deixar coneixement ni cartografia, ni geodèsia a part de la monumentació mateixa de la xarxa. Els 100.000 fills de Sant Lluís s'emportaren tots els materials a país, avui consultables, al Servi Històric de la Defals. I la triangulació del Meridià, per raons desconegudes, no va ser utilitzada per Cerdà en els seus aixecaments. De fet, Cerdà rendeix tribut al càlcul del Meridià mitjançant el disseny de dues vigues barcelonines, seguint un paral·lel i un Meridià. El paral·lel de longitud constant, 41 graus 22 minuts 34 segons, i el Meridià de longitud constant, 2 graus 10 minuts 20 segons que si es perllonguen sobre un plànol es troben en la torre del rellotge del port de Barcelona. A part d'aquest homenatge que marcarà la ciutat per sempre, Cerdà s'orienta per la practicitat en el càlcul, utilitzant un sistema de coordenades planes amb xarxes topogràfiques de dues dimensions, de costats petits, utilitzant el càlcul geomètric euclidià, molt més senzill que el càlcul de la trigonometria esfèrica, necessària en el càlcul geodèsic. Cerdà tracta d'utilitzar la millor tecnologia topogràfica de l'època. La triangulació i la perimetral foren mesurades amb un telodolit Troughton en cims, d'error de mesura inferior a 20 segons, i les mesures les transportà al paper per al càlcul trigonomètric. Va utilitzar tres facultatius distints, com ell mateix esmenta, per garantir l'exactitud i seguretat en la mesura. Sardà es basa essencialment en la mesura, en la mesura feta amb els seus propis mitjans, amb l'eficiència produïda per al seu propi finançament. Tot plegat li dona una base mètrica per desenvolupar una base teòrica inigualable i que conformarà la història urbanística de Barcelona. Setena qüestió. El segle XX cristallitza l'anel de tenir una sèrie nacional pròpia. Per què el país no va aconseguir-ho fins a la fi del segle? Per què? Ja el reial decret que aprova el règim de mancomunitats provincials del desembre de 1913, que era aplicable a tot Espanya amb un tipus de cafè per a tothom de l'època, impulsava la possibilitat de crear serveis públics per a l'actuació de l'estat liberal que Catalunya perseguia. Ja el març de 1914, la Diputació de Barcelona encarregà a aquesta secció de Ciències de l'Institut d'Estudis Catalans el projecte per fer un mapa geogràfic de Catalunya amb càrrec al pressupost de la Diputació. En paral·lel, la mateixa Diputació produïa un mapa propi, carta geogràfica de la província, escala 1.100.000, publicant-se sols un full projecte que subsumí en el mapa geogràfic. El juliol de 1914 s'aprovaren les línies d'actuació del servei del mapa geogràfic i s'inicià la seva dotació de personal i material. De fet, tècnicament parlant, el mapa escala 1.100.000 -100 proposat era un mapa derivat ja que es renuncià a l'observació geodèsica i topogràfica duint manca de coneixement i de pressupost i es fixà un termini de sis anys per la cobertura completa de Catalunya en 43 fulls. Se n'escolli director en Josep Maria de Rivera, enginyer militar, amb contrastada experiència en geodèsica i cartografia. Rivera, però, no pensava en un aixecament nou, sinó en un mapa coreogràfic i de conjunt. El gener de 1915 s'inicià La tasca, adoptant una projecció cònica més adient per la sèrie i iniciant-se la recopilació de dades, fase en la qual l'origen militar de Rivera ajudant al procés. Cal dir que en paral·lel Puig i Cadafalch, en persona, contactar amb el Laboratori Automàtic de Madrid dirigit per la Josep Maria José María Torroja per fer una prova d'aixecament fotogramètric al Montseny connectant amb instituts alemanys i empreses de vol fotogramètric alemanes. Les discrepàncies entre l'urgent i l'important alentien el mapa. Rivera cercava un mapa millor que els existents i demanava temps i diners, i en Puig volia velocitat en la publicació per tenir un mapa oficial simbòlic. Dilema i dialèctica eterna, pràcticament. La pèrdua de confiança fou notòria, s'impulsar la realització d'un 1-200.000 i s'intentar fer un conveni amb l'estat major per impulsar el 100.000 militar repetint els patrons històrics. A l'U200.000 reprogramava la feina del servei que demanava 10 persones i 150.000 pessetes d'inversió i la decisió final fou la no decisió i el projecte finí. L'any 1919, Puig i Cadafalch és ja president de la Comunitat i, amb la seva dèria de mesurar, prioritza el servei. Al setembre del 1920, el servei passa a dependre directament de presidència i a l'agost en Josep Maria Rivera eh, abandona el servei i reingressa a l'exèrcit amb el grau de coronel. El substitut Manuel Ferrer de Franganillo era ajudant d'obres públiques més a Fia Puig. Finalment, i després de llargues vicissituds polítiques i tècniques i administratives, l'any 1922, set anys després de la fundació del servei, es publica el primer full u número 34, Vilafranca del Penedès. I en dos anys se'n publicaran deu, impresos per al Topografische Bureau de Múnich, una empresa privada. Aquest mapa, del qual encara conservem les, les litografies. Aquest mapa autòcton fou molt apreciat, ja que recobria zones encara on no hi havia cap cobertura topogràfica moderna. L'any 1925, la dictadura suprimí la mancomunitat. Però la comissió liquidadora encara publicà dos fulls més, ja contractats i amb el seu nom. En el període 1925-1930, el servei fou escrit a l'àrea d'obres públiques de la Diputació Provincial de Barcelona i el mapa geogràfic es va lentir fins a la congelació i el servei es dedicà a altres tasques no topogràfiques i més temàtiques d'obres públiques. En l'etapa republicana, 1931-39, tornà a la Generalitat escrita a la Conselleria de Cultura i sota la inspecció científica de la secció històrica arqueològica de l'Institut d'Estudis Catalans presidida per en Puig i Cadafalc. El director era en Ferrer i els arxius es conservaven, però la circumstància i la direcció política eren diferents. Tot i amb això es reprengué la publicació de l'U100.000 -100 amb el full 30 Calella, imprès a l'Institut Cartogràfic de París, un altre, un altre editor privat. Fou l'únic full publicat en aquesta etapa, el mapa tenia un tercer editor. Primer la Mancomunitat, després la Comissió Liquidadora i ara la Generalitat Republicana. Finalitzada la Guerra Civil, el servei tornava a la Diputació de Barcelona i el mapa morí definitivament de després de 30 anys de vida atzerosa. Abans, però, a l'any 1940 es publicà el full 22 de Vic i el 41 al 32 Maials l'últim publicat d'aquesta sèrie i amb un quart editor, el govern del general Franco. En definitiva, des de 1915 fins al 1941 es publicaren 11 fulls de mapa geogràfic, 6 fulls de mapa geològic i van tenir 4 editors polítics, un servei que va patir dues dictadures i 5 trànsits polítics institucionals amb dos editors estrangers. El país constant tractava de dotar-se d'un mapa topogràfic propi i no ho aconseguir fins a la final del segle XX. Vuitena qüestió. Els problemes del desenvolupisme i la manca de cartografia foren determinants en el creixement desordenat del territori? L'inici de la modernitat en l'ordenació del territori, la llei sobre el règiment del suelo i ordenació urbana del 12 de maio de 1956? Eh, Fou una legislació orientada al desenvolupisme del país, que una redacció, que, eh, que produí una redacció confusa originada per la varietat d'actors que eh, influïen en la seva redacció i les limitacions tècniques en la seva execució. Una d'elles, de les limitacions tècniques, la mancança de bases cartogràfiques al país. Encara que es va iniciar la creació per primer cop d'una cultura sobre planejament urbanístic, també s'inicia la destrucció irreparable de molts nuclis urbans i d'eixamples de ciutats espanyoles, així com l'ocupació desordenada de zones costaneres. L'article 9 de l'esmentada llei determina l'escala variable 1-2.000 i 1-10.000 segons la dimensió del territori per als plans generals d'ordenació urbana o comarcal. I l'article 10 determinava que els plans parcials es realitzarien a escala 1-2.000 i amb corba de nivell 1 metre. Aquesta és la realitat legislativa l'any 1956, que pressuposava que la geoinformació del país existia, que la indústria cartogràfica existia i que la geodèsia també existia, cosa que en el millor dels casos era dèbil o inexistent. Una vegada més, la llum venia de l'exterior, plasmada en la informació produïda per la Força Aèria dels Estats Units, concretada en els vols fotogramètrics enumerats Sèrie A 1945 1946 i Sèrie B març 1956 setembre 57 i el mapa topogràfic escala 150.000 sobretot a Espanya. Aquests vols i cartografies s'oficialitzaren en els acords eisenhower Franco posteriors al 1959. Aquests vols gestionats actualment pel Ministeri de Defensa Espanyol, eren precisos perquè es realitzaven amb tecnologia no existent a Espanya a l'època, que, com tothom sap, és el segon país en superfície d'Europa de Occidental. Les empreses cartogràfiques espanyoles posteriorment els utilitzarien aquests vols per produir els mapes a les escales demanades per la llei del sol espanyola. Des d'un punt de vista tècnic, aquests vols eren insuficients i la indústria espanyola en les dècades següents inicià el procés de producció de vols propis i cartografia fotogramètrica pròpia. En resposta a la pregunta, els desastres produïts per l'aplicació de la llei del sol del 56 tenen com a raons la manca de democràcia tenen com a raons la manca de democràcia participativa, la corrupció en l'aplicació i la codícia dels agents, però també la manca de la geoinformació necessària. Novena qüestió. La revolució digital en la cartografia i el naixement de la geoinformació. De la informació analògica a la digital, del document il·lustratiu a la informació analítica quins avenços s'han produït? Cal dir que des d'un punt de vista històric hi ha una coincidència entre l'inici de l'adveniment de la digitalització de la informació geogràfica amb l'arribada de la democràcia de les administracions a Catalunya. Aquest fet no és una coincidència no connectada, ens al contrari, hi ha una relació causa-efecte clara que facilita l'explicació dels perquès dels fets produïts en l'arribada de la geoinformació digital. En l'administració local, la capital de Catalunya sempre ha estat davantera, laboratori d'Aplicabilitat tecnològica i escola de Tècnics exportadora dels mateixos. En poc més de nou anys, de 1978 al 1987, l'Ajuntament de Barcelona es modernitzà la unitat operativa del Plan de la ciutat amb dues bases digitals: En primer lloc, la incorporació dels sistemes gràfics interactius i, en paral·lel, la introducció dels sistemes topogràfics digitals per alimentar-los. De fet, el plano de la ciutat es produïa mitjançant tècniques manuals i processos artesanals, seguint els procediments implantats en el decenni de 1940 per al seu fundador Vicenç Martorell i Portes, un enginyer militar. La tasca, com a concepte, era fer un sistema de gestió de base de dades gràfica. Els sistemes d'informació geogràfica encara no s'havien inventat. Uh, aquest sistema, uh, uh, aquesta base de dades d'informació geogràfica uh, tenia com a missió donar servei unificant els tres, les tres grans necessitats de l'Ajuntament, la cadastral, la urbanística i els serveis públics. En l'àmbit de tot el país, el Govern de la Generalitat, ja en l'etapa provisional, l'any 1978, com un TIC, crea un servei cartogràfic que era una reacció del nou govern de Catalunya per, tres, per tercer cop en el segle XX en el sentit de l'aplicació conscient dels axiomes del mètode científic, mesurar, reflexionar, actuar. Els nostres governants, sempre apressats per les necessitats imperatives de l'actuació imminent, prengueren la decisió de la necessitat de conèixer el territori de manera precisa i moderna. Ratificant aquest fet històric, el 8 d'octubre de 1982, el Parlament de Catalunya aprovà per unanimitat la creació de l'Institut Cartogràfic de Catalunya, Institut d'Estat de, per Excel·lència, com en terminologia actual, que servia al fet administratiu i de govern per modernitzar la geoinformació del país. Cal dir també que el mateix Parlament l'any 2005 creà l'Institut Geològic de Catalunya. En resposta a la pregunta, més enllà dels productes, serveis i coneixement produïts, l'avenç real és el conceptual, que és el de tenir una National Mapping Office com tots i cadascun dels estats europeus de qualsevol grandària territorial. La normalització com a país europeu modern s'ha produït i els nostres productes són homologables amb els millors de tots ells. Aquest és l'avenç històric realitzat. Desena qüestió. L'informe Cora, Comissió per la Reforma de les Administracions Públiques, conseqüència de la pendularitat de la història contemporània espanyola, aconseguirà els seus objectius recentralitzadors i liquidadors? El juny de, de l'any 2013, la Subcomissió de Duplicitats Administratives de la Comissió per a la Reforma de les Administracions Públiques, CORA, creada per al govern espanyol, va presentar el primer informe per a la reforma de les administracions públiques. L'informe pretén corregir ineficiències i redundàncies competencials amb la finalitat de disposar d'unes administracions públiques modernes, transparents i àgils, lliures de solapaments, duplicitats i despeses innecessàries. Per materialitzar aquesta pretesa racionalització, l'informe proposa un total de 217 mesures concretes, dues de les quals incideixen de plen les activitats desenvolupades a Catalunya. Es tracta de les mesures següents. Mesura 1.06.001, proposta de coordinació de les infraestructures geodèsiques de l'Estat per al posicionament geogràfic i la navegació terrestre i la U06002, exercici per part de l'Institut Geogràfico Nacional de les funcions realitzades de les funcions realitzades relacionades perdó, amb l'activitat cartogràfica que realitzen els instituts i entitats cartogràfiques de les comunitats autònomes. Darrere de l'informe no hi ha criteris d'eficàcia i eficiència o economia. Es tracta d'un atac directe a les capacitats operatives del Govern de la Generalitat i específicament al seu òrgan especialitzat en geodesi i cartografia per desmuntar i aniquilar les capacitats en termes de mesura del territori, generació de productes i de serveis i de coneixement. Capacitats altament reconegudes a Catalunya i a Espanya, segons sentència del Tribunal Constitucional Espanyol, 76-1984, de 29 de juny, en la qual es desestima el recurs inconstitucional promogut per l'abogat de l'Estat contra l'article 3-1 de la llei catalana del... del 11.982 de 8 d'octubre del Parlament sobre la creació de l'Institut Cartogràfic i també eh, ho atestigo el seu reconeixement internacional. Si el decret de nova planta va comportar la pèrdua del primer rellotge públic, la campana honorata que funcionava des del 6 de, del vespre des de les 6 del vespre de 1399 la qual va ser malmesa per una bomba el 1714 i fosa com a càstig el 16 de març de 1718, la pèrdua de l'hora actual és la pèrdua de la informació geogràfica i el posicionament geogràfic per a la navegació terrestre i és un dels objectius de l'informe Cora. Afortunadament, la pendularitat de la història no podrà recentralitzar ni liquidar ni el posicionament ni la informació geogràfica de Catalunya. Finalment, amb aquestes deu qüestions, reflexions, hem fet un petit recorregut interrelacionant les infraestructures geogràfiques del país i el seu desenvolupament polític, econòmic i social. La informació geogràfica cada cop més és més i més substancial i perdurarà com sempre ho ha fet. Amén.